Que el cinema mut va tenir una vida relativament curta. El cinema, a dia d'avui, fa 117 anys que va néixer, per tant fa més d'un segle, però el cinema mut només va viure 30 anys. Per tant va ser un període relativament curt. Classificava un rodet fotogràfic i accionat per una manovella feia que el rodet girés a 16 fotogrames per segon, de manera que l'objectiu anava captant cada 16 segons un fotograma. Això després, al reproduir-lo de manera continuada, la seqüència d'imatges dona la sensació.